Nosaltres la campanya d'Eslora era senzillament per guanyar el referèndum, és a dir, perquè els vots al referèndum, el sí, fossin majoritaris. En aquell moment encara estàvem creient, o pensàvem en aquell moment, que el referèndum es podria fer tal com nosaltres volíem, és a dir, que realment seria un referèndum d'autodeterminació i que el poble de Catalunya es podria expressar. Malauradament no va ser així perquè l'estat espanyol ens ho va impedir i no vam fer, com he dit abans, un referèndum, sinó que vam fer un procés participatiu. Llavors, per a nosaltres aquesta campanya ara és l'hora, és una campanya que va néixer amb moltíssima força, que va mobilitzar moltíssima gent i que malgrat tot vam aconseguir, malgrat que no era el referèndum que volíem, vam aconseguir que 2.400.000 catalans anessin a votar, es mobilitzessin i per tant desafiessin l'estat espanyol, diguéssim. Aquest estat no és el nostre i aquest tribunal constitucional no és el nostre. Per tant, jo crec que va ser una campanya, ha estat una campanya molt exitosa, tenint en compte que l'Assemblea som els únics que vam fer campanya, perquè realment els partits polítics s'hi van posar una setmana o 2 setmanes abans i realment els que van portar el pes de la campanya va ser la societat civil, en aquest cas l'Assemblea i Òmnium.